Bona vesprada. Conforme avancem en la lectura del llibre de Pana Negra, anem coneixent cada vegada més a Marià i es donen compte que no és una persona desalmada, és més bé una persona amb bons sentiments, i això ho manifestarem en el capítol 23. Estimat Cristòfol, ja ets a l'Àfrica, la terra que ens tornarà, en haver-la conquistada, el nostre rang en el món. Seria possible que en tornar-ho sense haver disparat un tret? Teniu en la vostra mà la glòria, la fortuna, l'ascens. El deixaríeu escapar? El que cal és valor, guerra, la història d'Espanya continuada. Amb ànsia espero les teues notícies. Si mors, et resarem. Però si no desembeines l'espasa, et maleirem. Carta d'un professor de l'Acadèmia Militar a un oficial exalumne destinat a Melilla, octubre de 1893. Feia 3 o 4 dies que els núvols travessaven el cel de ponent a llevant com vents que acaçava el llop. Es comentava que devien anar per faena a algun altre lloc, perquè la gent del comtat de Cocentaina, del temps que no plovia, fins havia oblidat l'emplaçament dels cossiols que recollien l'aigua sota les goteres de la teulada. El vent, en canvi, sí que xiulava, amb ganes, un vent gèlid i enfadós. A les nits ja podies cercar un bon refugi, que no t'escapaves que els bufs se t'esmunyiren d'entre les mantes i et gelaren fins al moll dels ossos. Si Tala pensava que tal vegada tampoc no era tan arriscat anar a passar una nit a ca la germana. En tant de temps que no s'hi havien deixat caure per aquella contrada, pot ser que se n'havien oblidat i tot d'ells i de les seues malifetes. Marià li deia que si no estava bé del cap o què, com s'havien de ficar dins d'una població amb el perill que això comportava. De segur que l'assumpte de Cortell no tardaria gens a esventar-se als diaris, si no era que ja l'havien publicat, i tant ací com allà, les tropes els devien esperar en candeleta. Però quan passats uns dies el recapte començava a escassejar, no els quedà més remei que fer-se avant. Si no era a ca la germana, hauria de ser en algun altre lloc, però si no feien una menjada decent i dormien uns dies sota un bon sostre, el fred i la desnutrició farien a la callanteta aquella faena en la qual la Guàrdia Civil no se n'acabava de sortir a trets. A la fi, decidiren anar a la Molinera, un mas del terme de Gorga, situat a la vora del camí de Cocentaina. El mitger sempre havia estat bon amic de Citala i fins havia pretès la seva germana abans que ella fera volar coloms amb el senyoret Miquel. Curiosament, Salustià de la Molinera s'havia casat, finalment, amb Palmira la Canterella, la qual també havia xarrucat amb Citala abans que ell no decidira bescanviar aquelles paraules amb el senyoret i deixar-li els morros sangonosos. Que el mitger de la Molinera no es rebia de bon grat, ja ho vam veure en el primer moment. Així que va obrir la porta i se'ls trobà de cara. Havia mudat l'aspecte de mala hòstia per haver-se hagut d'alçar, just quan acabava d'agafar el primer son, per un altre de malastrugança, de la loteria que li acabava de tocar. Tanmateix, es va refer de seguida i, si més no, mirava de dissimular el disgust. Els convidà a passar. Es va parar taula amb les úniques viandes que diu que hi podia compartir, més aviat escasses, i s'interessava, com tot bon cristià s'hi ha d'interessar, per la seva vida i per la seva salut. Segons que la conversa avançava, l'ambient es feia més distès, fins que quan els roders ja espigolaven les darreres motlles de pa encastades en els clevís de les posts de la taula, Salustià els pregà per l'amor de Déu que marxaren, que no els convenia que s'hi quedaren a dormir, ni als uns ni als altres. A ell li arruïnaven la vida, i a vosaltres massa que ho sabeu si vos agafen. No aniran en contemplacions. Però Citala insistia que els acollira, encara que fora només un parell de nits. En aquell precís instant,
entrava la masovera, mig embolicada que anava amb una manta vella, que li deixava ben a la vista una engrescadora blancor de cames a rinxo de genolls. El marit se la mirava de dalt a baix, sense saber-se'n avindre de l'agosarament de la seva muller. Però abans que ell ni cap altre no va dar en boca, ella ja ho havia disposat tot. En un tres i no res, els havia escalfat una sopa que guardava al rebost i els havia deixat caure un parell d'ous de la posta d'aquell mateix dia, que ja es veia que s'havien quedat a mitges requesta amb la misèria que els has escudellat. Mentre la parella de famegats xarrupaven fins la darrera gota d'aquell brou saborós i, bificant i mullaven el rovell de l'ou amb fervor i pa negre, Salustià es mostrava sorrut, tot arrimat a la raconada de la llar. La seva muller, però, no es cansava d'interrogar-los. «És veritat que fins i tot heu anat a Sierra Morena?» preguntava ella, referint-se a una contalla que havia sentit a la plaça del poble. «De veres», respongué Citala, tot reullant el seu company per tal d'esbrinar si li feia res que ell ho explicara. «I que vos vau enfrontar a una colla de bandolers andalusos?» insistia Palmira de seguida. I davant el gest de diferència del gat, Citala atiava la conversa. I vam ensopegar amb una partida de malfactors que els feien dir els botijos, i certament no vam acabar molt amics. «Els vau...» insistir ella tot repassant-se la gargamella amb el caire de la mà. El de Milleneta tornà a cercar un senyal d'assentiment en la mirada del seu company abans de continuar. Una nit es va rodejar una patrulla de minyons mentre dormíem en un corral de cabres. Quan semblava que no tindríem altra eixida que lliurar-nos-hi abans que es capturaren o es fregiren a trets, vam tindre la idea d'obrir les portes i espantar les bèsties tot disparant a l'aire les nostres pistoles. Camuflats entre el ramat, eixírem del corral sota una pluja de fogonades de la tropa. Gràcies a Déu, arribàrem sans i estalves a les marges pròximes des d'on poguérem escapar-nos-en fàcilment. Quan estàvem fora de l'abast de les seues armes, Maria va mollar 2 miols dels seus i els civils van respondre amb un seguit de trets inútils contra les ombres de la nit. La masovera escoltava cada instant més bocabadada la història que explicava el seu antic pretendent, mentre la cara del seu marit esdevenia més i més sorruda. Citala feu un glob de la bota i continuà. Com que no coneixíem el terreny, es perdérem entre tantes i tantes llomes com hi ha en aquella terra, tan iguals entre elles com 2 gotes d'aigua. I així vam estar uns quants dies, vagant amunt i avall, sense saber molt bé on érem i sense gosar acostar-nos a cap poblat per si de cas ens hi esperaven. Finalment, una poqueta nit vam descobrir un foc enmig de la muntanya i ens hi vam atansar més empesos per la gana de menjar que per cap altre interès. 4 o 5 homes feien rodar sense treva la bota de vi i s'escalfaven en la foguera en la qual es torraven unes llesques de cansalada. Enmig de l'algarabia es distingien uns laments infantils que sonaven certament llastimosos. El gatet i jo ens miràrem i assentirem amb el cap. Encara que les forces estaven desigualades, teníem l'avantatge de la sorpresa. Tots dos, alhora, saltàrem dels matolls on ens amagàvem i els apuntàrem amb les escopetes. Els obligàrem a estirar-se a bocaterrosa i mentre jo els amenaçava, el gatet els va amarrar d'un en un. Les queixes resultaven ser d'un xiquet que tenien amarrat a la soca d'una carrasca. Després que l'haguérem alliberat, el menut ens explicà, mig sanglotant, que aquells bandolers l'havien segrestat i que el volien trossejar a poc i enviar-ne els bocins a la família. Un dels bandits aclarí de seguida que només li havien tallat la caboteta del dit menovell esquerre, que era un dit que no es feia servir per a res, i que ja no caldria que li tallaren res més perquè la seva família s'havia vingut a pagar el rescat. I un altre s'oferia a compartir el botí si s'avenien a col·laborar. El gatet li va posar el peu sobre l'esquena i els insultà a tots amb ràbia.
després que els amarraren ben amarrats en unes soques de pi i els hi abandonaren a la seva sort. Gràcies a les indicacions del xiquet, arribaren prompte a un poble, on diu que hi tenia uns familiars, i allí el deixaren. Abans de marxar, es digué que es deia Dieguito, i es demanà el nostre nom, que li volia dir a son pare, perquè algun dia ens ho poguera agrair. El gatet, per tota resposta, feu una miolada de les seues i de seguida li allargà la mà. Ell se li llançà al coll i l'abraçà, i després també em va abraçar a mi. Fins a aquell moment, ningú s'havia adonat de l'absència de Salustià. Quan ho va notar, Palmira disculpà el seu home de seguida. Li havia paregut sentir la somera que bramava i esperaven que anara de part d'un moment a l'altre. Després que Citala reprengué l'explicació, Maria s'excusava que havia de fer unes necessitats i va eixir de la sala. Abans de marxar, va aclucar l'ull al seu company, aprofitant que la mestressa mirava cap a un altre lloc, i ell li retornà el gest de complicitat. A les quadres s'hi albirava una llum que devia de ser la del cresol de Salustià. Maria s'hi acostà amb precaució i va veure el mitger que palpava el ventre unflat de la ruca i després li passava repetidament la mà oberta pel llom. L'animal es menejava inquiet i pel volum de la panxa no hi havia dubte que l'estat avançat de la prenyada. En sentir-lo arribar, el mitger se sobresaltà. Maria s'afanyà a tranquil·litzar-lo. Havia eixit a alleujar la bufeta i l'havia vist allí ajupit. El mitger dubtà una miqueta, però de seguida assenyalà la panxa de l'animal i explicà que feia dies que anava caferosa i que devia ser que era la primera prenyada. Maria s'hi va interessar per si l'havia aparellada amb ase o amb cavall. En cavall, li explicà Salustià, i de seguida es justificava, que ell ja sabia que no havia estat prudent aparellar-la amb un cavall la primera vegada, però el mul que tenia ja passava de 20 anys i se li havia de buscar un substitut. Maria li va parlar del Romó. Tants anys llaurant tant amb ell i no li havia sabut adobar el caràcter. No havia vist un animal més esquerp en tota sa vida. Salustià també recordava que havien tingut una mula bluna que no era gens fina de geni, i son pare l'havia haguda de sacrificar perquè més d'una vegada havia estat a punt d'esporrejar-lo amb un parell de coses. I així una bona estona. Si l'un la contava grossa, l'altre l'explicava peluda. Si l'un era mestre de patiments, l'altre catedràtic de penes. Qualsevol que els haguera sentit parlar hauria pensat que eren dos compares de tota la vida, que després d'una dura jornada s'alleujaven recíprocament l'esperit, contrapesant els pesars respectius, i no pas un bandoler que sometia a la força una de les seues víctimes. Fins i tot, la somera es devia haver contagiat d'aquella plàcida conxotxo i va considerar oportú deixar de queixar-se. Salustià ja va veure que aquella nit tampoc no seria la del part, i així li ho va fer saber a Maria. I tots dos trobaren convenient d'anar a dormir. Ja veurem si Salustià es porta bé en ells o decideix denunciar-los. Haurem de continuar llegint el capítol següent. Fins demà.